Les societats complexes com la nostra tenim a favor que la multiplicitat d'actors en camps que són comuns. Però a la vegada això comporta molt sovint que no hi hagi un contacte entre ells i cadascú treballi per la seva banda. Tot el que siguin projectes com aquest amb la línia col·laborativa no fa esperar més que bons resultats i una bona perspectiva de treball. Ajuntar agents diferents per tal de promoure la innovació en el nostre territori sempre és bona, sobretot perquè moltes vegades aquests projectes és molt difícil que només tinguin un agent. Quan algú es planteja alguna cosa innovadora, sovint necessitarà que interactuem diferents estructures. M'ha agradat el concepte de xarxa perquè sempre tens sensació de vegades que estàs treballant sol en un projecte concret a l'edifici i sobretot per veure que establim així relació amb altra gent que també està treballant com nosaltres i que al final ens podem enriquir, no? Donar una visió més general i poder conèixer més gent que està interessada en això i bueno, ampliar el mercat, no? de persones i de gent que està amb els mateixos interessos que jo. Què estem fent tots i què podem fer entre tots? Perquè una mica al final el que ens trobem, cadascú està a la seva petita parcel·la molt limitat, però segurament que li pot aportar un altre o recursos, o treball, o eines, o idees, o projectes, o el que sigui. Tots estem fent coses molt importants al nostre territori i pels nostres espais i sobretot pels nostres ciutadans o per als nostres usuaris i és molt important que fessin visible tots aquests projectes i totes aquestes tasques que estem realitzant. Crec que a més posa valor a agents d'innovació que no semblarien identificats com a tal, com podem ser els espais de coworking, si passem una mica més el que és un espai de taules i cadires, sinó que aportem una mica més. Innovació social, digital i col·laborativa és que penso directament en el coworking, perquè pues és això, la nostra eina és el coworking i a través d'ella veiem cada dia doncs, com coworkers, diferents empreses o emprenedors, doncs, i a més hi ha coworkings que també estan enfocats molt al tema digital, i altres que no, i és la nostra realitat. És una visió més àmplia del territori, conèixer altres entitats, conèixer altres formadors, conèixer altres espais on poder derivar els nostres usuaris, per exemple, o abarcar més del que podem abarcar nosaltres. I quan un ciutadà ve a l'Ajuntament i pregunta sobre un projecte o té un problema, que és com el que deia abans sobre el metge, no? Ve i et diu, mira, em fa mal aquí, el metge doncs, té la seva xarxa i sap on recorrir, doncs, que la persona que està a l'Ajuntament, sigui jo o un Ajuntament superpetit, sàpiga que existeix aquesta xarxa, es pugui dirigir a altra gent i trobar-li una resposta al ciutadà. Des del punt de vista de la universitat, aquí a la Catalunya Sud, que agafaria bàsicament Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona, hi ha la intenció de fer avançar el territori cap al que seria una regió del coneixement, on l'economia estigui basada precisament en activitats del coneixement. Llavors, la implicació entre universitat i la resta d'agents que poden tenir a veure amb la innovació és totalment estratègica dins del nostre àmbit d'actuació. La innovació també tingui el seu espai en el món de la formació professional, que la gestió del talent i de l'excel·lència no és un món vedat a la formació professional i que treballar en xarxa ens ajuda a poder retroalimentar-nos amb les entitats per gestionar millor aquest talent, per fer projectes amb empreses, per fer formació addicional. M'ha impactat un poc perquè el concepte d'innovació social no el coneixia. Tinc bastant clar el tema de la innovació a nivell empresarial, que és on estic centrat, però a l'hora d'intentar implicar tants actors crec que té una dificultat i és un gran repte. Més que per tirar endavant una proposta concreta, per consolidar que això està aquí, que el tema de la innovació social està i ha de... Encara que no vulguem, està present. I si no ens posem les piles, no hi serem a temps. I no guanyarem com a país, que és el que hem de fer.